Un centenar de voluntaris de Cardedeu s'han encarregat d'omplir les caixes amb les ampolles d'oli, els brics de llet o els paquets de pasta, que dona un perfil molt determinat de persones. No m'agradaria dir-ho, però si tinc de ser sincera, la gent que veig que ens dona les coses no són els que més tenen, són els que menys tenen. Sigui poc, sigui molt, veus a la gent que quan veus aquests avis que estan jubilats, que cobren poca cosa i que veus que venen amb una caixa de llet, el sucre o el que sigui, aquí l'ànima, a mi personalment, m'emociona tant. Si els més grans són els que més col·laboren, els més petits són els que més recapten. En Benjamín i en Sebastián en són dos bons exemples. Vam anar a l'església i el mossèn em va explicar que volíem voluntaris per a la recollida d'aliments. I ma mare em va preguntar si jo volia, jo li vaig dir que sí, i així vam anar tots. Que el recomano a tots els nens, ha sigut una experiència molt bonica i m'ha agradat moltíssim. Per la seva banda, l'Eugènia ja ha participat en el recapte altres anys i enguany també s'ha ofert com a voluntària. Pues la verdad es que siempre te gusta pues solidarizarte con la gente, dar tu tiempo un poco a los demás, sobre todo cuando pues te sientes con más privilegios, pues ayudar a la gente que tiene menos y así poder pues aportar tu granito de arena en la sociedad. Els voluntaris de Cardedeu diuen que les xifres de recollida d'aliments són similars a les del 2013 i els agradaria superar-les. Tots els aliments recollits a Cardedeu es repartiran a unes 200 famílies de la vila.